Adolescents XL, amb Roger Carandell. Passa un minut d'un quart de 12. Joan Grivé, segueixes aquí o t'has convertit ja en el deixeble d'en Dalí? Estic aquí, a tope. Molt bé, doncs bé. També tenim en Bru Esteve, que s'incorpora. Benvingut, Bru, com estàs? Molt bé, Roger. He passat un cap de setmana plàcid, però, sincerament, crec que no és la notícia del dia, crec que no és el que hem de parlar, perquè ara em comuniquen per l'orellera que tenim un missatge important. Sisplau, Edu, perdona, fem silenci, aturem la música, perquè aquest és un missatge del president de la Generalitat. Ostres, hola? Ah, que no hi ha ningú! Sembla que no hi ha ningú. Nadie al volante, chicos. No hi ha ningú ara mateix. Gràcies, Joan, per explicar-nos la broma. I és que aquesta creiem que és la notícia més important del dia. Joaquim Torra i Pla, que és un conegut tuitaire, no? I a més també és el 131è president de la Generalitat, ha estat inhabilitat pel seu càrrec per haver penjat una pancarta, com deies, Roger, on demanava llibertat d'expressió i opinió al Palau de la Generalitat. I d'entrada ens ha sorprès aquesta notícia, però això hem entrat a la nostra biblioteca municipal de la Viquipèdia i hem fet una mica de recerca sobre la història dels presidents de la Generalitat. Oh, mira que bé. Cultura. I hem trobat que fer-se president és comprar moltíssimes paperetes pel sorteig de la mala sort. La vida és una tómbola, tómbola. La vida és una tómbola, tómbola de luz i de color. Atenció als últims 12 presidents, d'acord? Començarem per Enric Prat de la Riba, que va acabar en presó. Oe! Després tenim Josep Puig i Cadafalch. Exili! Francesc Macià, l'avi. Doble combo, presó i exili. Apa. Ai, senyor. Lluís Companys. Curiosament li va tocar presó, exili i afuselament de combo, tu. Ai, el triple, va anar per línia. Després tenim a Josep Irla. És president a l'exili. Després no desconnecteu perquè és el torn de Josep Tarradellas. Catalans, l'exili és aquí. 23 anys de Jordi Pujol. Que va ser empresonat abans de ser president i potser després també ho serà, però per altres motius. Ai, senyor. Seguirem, aquest és l'excepció, ja veureu. Pasqual Maragall. No va patir conseqüències. Alguna cosa devia passar. Després el va seguir José Montilla. Home, que la seva única condena per perpètua va ser la següent, ser José Montilla. Ai, Joan, això Joan. no li va acabar de passar res. Joan, no li va passar res a José Montilla com a Pasqual Maragall. El va seguir Artur Mas. Inhabilitat. I Carles Puigdemont, més recentment, destituït pel 155 i actualment exiliat. L'últim d'aquesta llista dels 12, 10 dels quals han acabat malament. La completaria... La vida és una tómbola. Joaquim Torra i Pla. Inhabilitació. Inhabilitat. Queda demostrat que és una moguda ser president de la Generalitat Una moguda, de Catalunya. com a mínim és una moguda. No està fàcil. No acaba de sortir a compte, diguem-ne. Dius, 4 anys que em faran un sou per tota la vida, però... Bueno, vés a saber. Pot girar Segons la per aquí cosa. potser li surt a No compte, crec que ho però facin pel sou. això que ens ha sorprès d'entrada, hem acabat descobrint que això de Quim Torra no és tan estrany. Es tracta simplement d'un problema típic de convivència, no?, amb els veïns. Sí, una mica correcte. mal rotllo, mal rotllo. Sí, amb la gent que tens al costat. I és típic tenir problemes amb els veïns, i això ens pot passar a tots, i és per això que hem demanat a la nostra audiència anècdotes que hagin viscut amb els veïns. Vaig fer una festeta en el pis de Barcelona i el dia següent, allò que estava recollint i deixant del pis, em vaig adonar-me que en el pati interior, on tenia la meva roba estesa, tenia tota la roba plena de lejía i ous que m'havien tirat els veïns de sobre. Suposo que per el merder que havien creat aquella nit. Suposo, diu, suposo. Si ens expliques tota la història al principi, és que penses que és la causa. Si no, t'estalvies i dius directament que t'havies trobat ous. Totalment. Jo no sé, Juliana, tu, per exemple, què tiraries als veïns per fer-los malbé la roba? Perquè això del lleixiu em sembla prou discret, però els ous és molt bèstia. Has de tenir molta punteria i has d'estar molt enfadat. Jo pensava que et diria algú de caca o pipi. I a mi em semblava bastant xulo. Clar. És molt bona idea, Roger. I combregues? No ho sé, jo vaig tenir un veí una vegada que li molestava un arbre que teníem i ens hi tirava sal. Què dius? Perquè el volia matar, perquè es morís, perquè li tapava les vistes. Ai, És que, per favor. si vols fotre el veí, clar, has de fer veure que les coses cauen, no per si soles. Et pot caure, no sé, els residus que deia la Juliana, els excrements, potser et poden caure per la finestra, et pot caure el lleixiu, potser pots fer-ho servir d'excusa, però els ous és estrany que se t'escapin de la cuina i els acabis tirant pel cel obert. Ojo, No creus, Joan? Mira, precisament el veí d'aquesta oient no sabia dissimular gaire bé. Doncs el meu veí li va donar per tirar balins amb la pistola al meu toldo, el va forar de tot i bueno, vam haver de parlar amb la seva mare, el va castigar, tot molt pel·lícula.
no li ha passat, no? Tirar 4 tiros al balcó i que t'acabin pillant. Un balí tonto. Home, això als pobles passa tot arreu. Sí. I una història, saps que és bona quan acaba dient la meva mare em va pillar i em va castigar. Doncs sí. I a vegades la convivència amb els veïns ja és això, moments tensos com el que va viure la següent oient. Estava un dia sortint de l'ascensor i es va obrir la porta de casa als veïns i va sortir el pare d'aquella família com vestit de processó, amb el vestit que porten, la túnica que hi ha en forma de caputxa. Teniu al cap, no? O sigui, és un senyor amb una mena de túnica, no? Una caputxa que a vegades tapa tota la cara, que té els 2 forats als ulls, que sembla una mica estrany, ja sembla una mica decimonònic, diguem-ho. Però bueno, aquesta és la imatge, no? Un senyor que marxa de casa i se'n va en una processó. Doncs, tenint la imatge al cap, escolteu què li va passar en aquesta família. I el meu pare es va confondre pensant que anava vestit de Jedi de Star Wars i li va dir que la força t'acompanyi. Ja! És que és fortíssim, eh? Un senyor que anava a fer coses estranyes. Estranyes, sí. Perquè normalment... Una processó. Inhabitual, poc habitual. El vestit de processó normalment no te'l poses per sortir de casa. Bueno, no calia. Però és molt còmode de pijama. Això segur que ho té un vestit de processó. No sé, no ho he provat. I el que devia ser boníssima va ser la cara del senyor processionista, però clar, no l'hi vam veure. Que la força ens acompanyi. A mi deixeu-me que us presenti amb aquesta música tan seriosa i tan èpica un darrer tall d'una noia a qui li passa una cosa molt similar que em passa a mi. Bueno, és una veïna que toca el saxo al conservatori i la veritat és que està des de les 8 del matí fins a les 12 de la nit tocant el saxo i és massa molest. No sé si l'heu escoltat, aquesta noia que té la veïna del saxo, que té una veïna al conservatori. Jo també, no sé si us recordeu, us ho vaig explicar, que tinc una veïna que toca el saxo. El que passa és que a mi precisament no em molesta gaire. O sigui, aquesta va ser la meva reacció quan la vaig sentir al cel obert. Desitjo de debò que sigui un home vell i pudent, perquè si no caic enamorat ara mateix d'aquesta persona. Exacte. La veritat és que... Dic, això són que els veïns del quart, que fan una orquestra. Una banda. Us dic de debò que un cop vam tocar Imagine pel cel obert. Jo amb la guitarra i ella amb el saxofon. I encara no sé qui és, però és que jo tota la vida he tingut conflictes amb els veïns menys ella. L'últim cop que vam canviar de pis amb els meus pares, el dia que entràvem, i això us prometo que és de debò, va venir a saludar-nos la veïna de davant del replà i ens va dir: mireu, a casa som 8, tinc 6 fills i perquè Déu no me'n va donar més. Ai, què passa? No està bé, això? No, està molt bé, però va ser curiós que d'entrada fos aquesta carta de presentació. Ens va dir: les finestres a l'hivern no tanquen bé i fa molt de fred. I a més, fa anys que estem buscant pis per canviar. Per tant, com a carta de benvinguda va ser molt maca, però és que aquests encara hi viuen i jo, mentrestant, ja he canviat de pis 6 anys més tard. Ai, val? pobres. Però a quin preu? Perquè ara, a més de tenir una veïna saxofonista durant el dia, també sento, i us prometo que això ho vaig gravar l'altre dia, aquesta música durant la nit. Ui. Això no... Això no és un saxo, I això és veí de diferent habitatge o del mateix... Del mateix habitatge, compartim cel obert, vaig obrir la porta de la meva habitació, i la finestra de l'habitació, i sonava això. La primera nit vaig pensar: tu, mira que bé, no? Ànims per aquesta persona, bueno, us prometo, però que ara ha esdevingut un greu problema per la meva rutina nocturna. O sigui, jo arribo de la ràdio, em rento les dents, em rento la cara, em fico al llit, que ara ja tinc el nòrdic, i obro un llibre, intento obrir un llibre, no? Pàgina 1, no passa res, pàgina 2, però és que quan tombo la tercera plana, la veïna i el seu monòleg de cada dia a la 1 de la matinada. Tinc una veïna que fa dies que assaja el mateix monòleg al balcó. Suposo que al principi intentava seduir-la, però mai amb gaire convicció. Totalment així. Al principi ho intentava, de debò, em feia una mica de gràcia, però és que actualment la meva lluita està centrada a descobrir si la del saxo i la del sexe són la mateixa veïna, perquè li vull donar les meves més sinceres felicitacions i alhora demanar-li, sisplau, que un dia faci una cosa i un dia l'altra, en lloc de concentrar-ho tot al mateix vespre, no? Que hi ha gent que necessitem treballar de tant en tant. Doncs sí, estic molt d'acord. Aquell quiqui, que diuen: creu que ens heu sentit els veïns? No, i tant. No! Tranquil·la, res, tonteria. Altres coses tenen a fer els veïns que està escoltant. Quan preguntes,
És que... Creieu que aquesta noia o aquesta senyora, si està escoltant la ràdio, s'ha reconegut? I tant. Ara És que, a més, clar, ho fa a la 1 de la matinada, en plena nit dels ignorants, que dius, ara no, és que home, no, mira ara que, no. mira que hi ha programes. Ara n'hi ha més d'una o més d'un que s'ha sentit al·ludits, Ah, clar, pot ser que hi hagi mig Catalunya que ara pensi que són ells. Que són ells. Que Pues maco. sí, sou vosaltres, hi ha guarros! res. No, tothom identificaria els seus propis amics. Segurament. Nois, ho deixarem aquí, tot i que és un tema apassionant. Tu Gràcies, mateix, tu Bru mateix. Esteve. Gràcies, Joan Grivé. Descanseu, feu el que vulgueu aquesta nit. Descansem. Nosaltres anem a mirar a veure què està passant pels carrers de Barcelona.